Un dels moments més esperats de la Fira del Vi de Cretes és l'entrega dels premis als millors vins de la temporada, unes distincions que aquesta edició van estar molt repartides i van reconèixer 6 cellers: Bodega Escrial, Celler Batea, Vinos d'Ànica, Taverner Amado, Venta d'Obert i el Mas de Torubio van ser els grans protagonistes del cap de setmana. Donin premis gràcies a la feina que fem entre els agricultors i els enòlegs i les bodegues. Sempre dona un punt de satisfacció, claro, més faltaria. Estem intentant fer uns vins que demana el mercat, afruitats, en aromes, frescos, en poca graduació. I bueno, l'únic que ens fa falta és que una mica el jovent que s'hi decantés un pelet, que jo crec que la gent jove no veu vi perquè el desconeix. És un escaparat a la gent jove, a la gent que habitualment no té l'ocasió de provar els nostres vins i una vegada els proven aquí i veuen les sensacions que els donen, el que els transmeteix, la veritat és que després donen el peu a que el puguen demanar als establiments, ja sigui en hostaleria o alimentació. És un contacte directe amb el consumidor. Enguany, la Fira va nomenar nou ambaixador el conseller d'Agricultura i Ramaderia del Govern d'Aragó, Javier Rincón, qui va destacar el valor del territori i el futur del sector amb el projecte de creació de la denominació d'origen de vins del Matarranya. Es una denominación que puede funcionar, que puede complementar muy bien el carácter turístico que ya tiene esta comarca, ¿no?, como ocurre en otras. Y bueno, pues entiendo que es una manera también de una responsabilidad para seguir apoyándolo, ¿no?, y para seguir tratando de que el mundo del vino siga haciendo lo que hace, que es crear empleo, crear trabajo, crear industria, negocios en nuestro medio rural que tanta falta nos hace. La Fira es consolida així com un espai clau per a reivindicar la identitat vitivinícola del territori. Es turismo, es cultura, los jóvenes pues son los que más se tienen que trabajar también, pues porque la cultura del vino, ya hay muchos que empiezan a tenerla, porque lo ves, porque ves que cuando van a restaurantes o bares ya piden vinos del Matarranya o piden una variedad o piden, es decir, los jóvenes están empezando a creerse esa cultura también. Amb una gran participació i una alta qualitat enològica, la Fira del Vi de Cretes se reafirma com un aparador imprescindible per al sector i un punt de trobada entre productors i consumidors.